Em eh, un dels membres en la, en la de la sessió anterior ja ha llançat un poc l'espai d'aquesta taula redona, que és eh, la llengua, la televisió, la radiotelevisió televisió i la societat. I en aquest sentit, eh agraïsc als eh, organitzadors de l'acte que hagin confiat en mi com a de gana, a banda de de traductor i a banda de, de de persona que coneix la llengua. Eh jo crec que el FET que estiguem així la Facultat de Ciències Humanes i Socials, però a la nostra universitat és especialment important. És important perquè vosaltres també, la majoria, i disculpeu-me que m'adreix especialment a l'alumnat, eh, perquè vosaltres sou part d'esta facultat, som una facultat que des de fa molta, molt de temps, molt de temps, ens estan pegant per totes bandes, ja sabeu eh, que a la nostra facultat, a banda dels que sou de comunicació audiovisual, de publicitat i relacions públiques, de periodisme i també de traducció i interpretació, tenim altres companys com són tots els companys de mestre. No és innocent, no és eh, casual que el, totes les últimes o algunes de les últimes, dels últims, i, i, i com que ja són les hores que són, ser un poc provocativa, atemptats culturals alguns dels actes de violència cultural que estem patint des de fa ja uns quants anys van en aquesta línia que recorre, com a eix transversal a la societat, però que va des de l'educació, mitjans de comunicació, i a través d'ahir es va filtrant i infiltrant-se. Això no és innocent, això no és fruit de cap casualitat, això és una estratègia molt premeditada. Per què parlar de violència cultural? no és un terme que m'he inventat jo. I als anys 90, un, un sociòleg molt conegut, eh, i si no és conegut per a vosaltres, ho hauria de ser, ja que teniu això de documentació a les carreres, de eh, que sí que teniu una assignatura de documentació, doncs haureu de fer, haureu de fer ús d'aquesta capacitat que teniu, d'aquestes competències, i anar a veure qui és Galtung. Galtung ja fa molts anys, als anys 90, com us he dit, ja va parlar de les violències que tenim al món. Clar, n'hi ha algunes que són molt visibles, són molt directes. Eh? És la violència directa que, que diu ell. És molt fàcil de reconèixer. La violència acaba les dones quan algú li pega una bufetada a la dona, això és obvi. Eh? Quan hi ha una guerra, això és molt obvi. Però n'hi ha d'altres que són les més perilloses perquè són les que provoquen finalment la violència directa. Una s'anomena la violència estructural i l'altra s'anomena la violència cultural. I aleshores nosaltres avui parlem de violència cultural. I si a algú li pareix una cosa exagerada, no ho soc d'exagerada, gens ni mica. Per a parlar un poc de què passa en la societat i com la societat també podem reaccionar, perquè sí que tenim la capacitat de canviar les coses, per això jo també era de les optimistes abans, te, eh, tinc a la taula a quatre persones que jo crec que es poden donar claus. Hem fet anàlisi, un, un exercici d'anàlisi, de diagnosi, al llarg del matí, i ara, a banda d'una primera, pot ser des de les nostres àrees, una presa de contacte, també eh, les persones que m'acompanyen tenen la capacitat d'irradiar eh, i de veure i d'atrapar-nos com a part de la societat per reenganxar-nos eh, i per portar endavant un canvi que és, és necessari i eh, imprescindible per a continuar respirant en la nostra llengua i en qualsevol llengua. Ahí, cadascú la que tria que també podem triar. Tenim dret. Aleshores, tinc així a Amàlia Garrigós, ella és llicenciada en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona i avui que és el Dia Mundial de la Ràdio, jo diria que ella és una de les veus de la ràdio televisió valenciana, de la ràdio, de la nostra ràdio. Eh, ha desenvolupat des de l'any 89 la seva trajectòria professional a Ràdio Televisió Valenciana fins, fins que, que no ens han deixat ja, més. Eh, va ser una de les primeres, de fet, va ser una afectades per l'expedient de regulació de l'empresa. Ja sabeu que, que, fi, que, els primers que anaven caent eren, eren, els, els bons, no? I així tenim uns quants professionals que, que són mostra d'aquest savoir-faire que van tindre i eh, que, clar, de vegades la gent destorba en el lloc de treball, eh? sobretot si no segueixes unes línies que te venen donades pel qui mana de torn, siguin d'una part o siguin d'una altra. Bé, eh, va fer eh, programes de molts tipus. Eh? Alta fidelitat, programes divulgatius d'entreteniment, el Jardí de les Delícies. Eh, va haver una, una temporada que es passejava per totes les nostres comarques, que això jo suposo que li va donar una riquesa, que ja ens ho contarà, eh, on recuperava paraules valencianes en desús, el conèixer la llengua suposa que és un fet que que ajuda molt a estimar-la més encara. Eh, ella parla fins i tot de, de paraules en perill d'extinció. Això, ara, en fi, el de l'extinció, la llengua va molt... En fi. Eh, va, va treballar o, o va... El col·lectiu Ovidi Montllor, pel seu treball, el, li va atorgar la distinció del Premi al Suport de la Música fa no molt, l'any 2013, de fet, és una de les cares, no sé si, si a tots vos sona, jo espero que sí, però és una de les cares més populars que tenim dels primers anys de, de Canal Nou. En fi, eh, va treballar en espais de tertúlia com Carta Blanca eh, i una de les coses que jo destacaria, a banda de ser una persona que coneix molt la ràdio, és que també coneix molt la societat, la nostra societat. El, va, és Fa activisme cultural, és una dona molt compromesa, de fet, totes les persones que tinc a la taula es caracteritzen per això, per la seva estima envers la llengua, envers la cultura i el grau de compromís que tenen envers ella. De fet, el tancament de RTVE l'ha dut a recórrer el País Valencià, Catalunya, les Illes Balears, a través de xerrades, conferències i han tingut l'oportunitat de compartir més, més espais i sempre és, és un plaer. Una dona, com he dit, compromesa amb la llengua, amb la cultura, des de la base. Uh, ara, en l'actualitat, coordina un, un espai que jo crec que no els, els que esteu estudiant jo crec que hauríeu, faríeu bé de conèixer de, de, de posar-vos dins d'ell, un, programa de ràdio que es diu El Mural, i que el fa conjuntament amb, amb, amb Escola Valenciana. I és un dels motius també perquè avui està així, per tot el treball que ella està coordinant i que està supervisant i que coneix d'Escola Valenciana, perquè, com he dit abans, eh, mitjans de comunicació, eh, educació, tenen punts en contacte, molts punts en contacte. Per a alguns que manen, massa punts en contacte. Per a això els tallen, eh? tallen els punts en contacte. En suma un bon un treball voluntari de resistència creadora per tal de palesar l'enfant que patim, els valencians, sense mitjans audiovisuals públics que donin informació de proximitat en la nostra llengua. A l'altre costat tinc a Rosana Pastor. Rosana Pastor és llicenciada en Art Dramàtic. Jo crec que, en fi, que és una... Si ella és més la veu, ella és la imatge i la veu. Són dues dones compromeses, són dues dones molt passionals. Són, eh, Rosana en este cas és, és actriu i directora, actriu de cinema, també de teatre, directora de, de, de cinema i també de teatre. Té una llarga trajectòria, la seva filmografia ultrapassa els 40 títols al cine de gran format. És una dona, com he dit, una dona compromesa i m'agrada dir dona compromesa perquè també és una de les coses que elles defensen, el paper de la dona en la nostra societat i en el, en el compromís per la nostra societat. Eh, com a directora de teatre ha fet muntatges a cavall entre música i teatre a partir d'obres, eh, de, per exemple, del, del poeta Tennyson. Eh, ha participat en... en uh, pel·lícules com Lunch and Freedom, de Ken Loach, eh, Terra Llibertat, del 95, eh, pel qual li van donar, si no recordo malament, és aquest, pel, que va tindre un Premi Goya, està nominada tres vegades. No és fàcil estar nominada tres vegades a un Premi Goya i, i aconseguir-ne un encara és més difícil. Doncs ella el té, eh, precisament per aquest treball. Eh, ha eh, intervingut en, en pel·lícules també com Joana la loca, com Sobreviviré, eh, com La conjura de l'Escorial, La bicicleta, Dues dones, com a directora de cinema ha fet El Quinto Jinete i un llarg etcètera. és una dona també molt present en, en la cultura, eh? en la cultura i les arts escèniques. Després tinc a l'altre costat de la taula Adolf Ventran, és molt probable que vosaltres eh, el coneixeu, tot i la seva discreció, és el gran periodista, eh? és el delegat del país a, a la comunitat valenciana, al País Valencià. També un altre valencià, un valencià de l'Horta, eh, que a mi em va agradar molt eh, la presentació que li va fer un altre periodista, Julià Álvaro, fa uns anys, en, en un crec que es deia el final del túnel o alguna cosa així com el túnel. Eh, d'ell, d'ell va dir que era un periodista dels d'abans, és un periodista, és un periodista dels d'abans, eh, que es preocupen de saber per què passen les coses que passen. Eh, Adolf Ventran és un gran periodista, així en teniu uns, sou uns quants que voleu ser això, voleu ser com Adolf Ventran. Per tant, jo crec que està molt bé que tingueu la possibilitat de preguntar, de xerrar amb ell, perquè això, més que una taula redona, hauria de ser una xerrada, una xerrada que començarà una xerrada a quatre veus, jo estic xerrant massa, per cert, però després la xerrada ha de continuar per vosaltres i ahí necessitem la, la vostra ajuda. Adolf, eh, un del, dels compromisos que té, ell, ell jo crec que és la persona que ens pot ajudar a unir també la part de societat més vinculada a la política, però no a la política de partits, sinó al concepte de política d'intervenció de la ciutadania en el que passa cada dia. I en aquest sentit, eh, després, jo crec que ens pot llançar eh, qüestions molt, molt interessants. Sobretot és això, és un polític de raça dels d'abans, dels que ara trobem a faltar i que fa un treball constant, seriós i d'informació, que és molt diferent a l'opinió. És un periodista que informa. I finalment tenim José Ignacio Pastor, a l'altre extrem de la taula, que és president i fundador d'ACICOM, que és l'associació Ciutadania i Comunicació era eh, imprescindible que avui tu estigueres també a la nostra taula, perquè sí que hi ha formes d'intervindre, sí que n'hi ha formes de posar petjades, eh, encara que siguen xicotetes, per anar construint o reconstruint el, el teixit i la xarxa social que amb tan gran cura alguns eh, s'han ocupat d'anar destruint i de tornar a destruir ara que començava a fer-se. Bé, eh, José Ignacio Pastor, ell és... Eh, Autor d'un llibre que es diu «Una altra radiotelevisió valenciana era possible i serà». I això és fruit del seu treball durant molts anys com a vicepresident de la radiotelevisió valenciana. De fet, va ser el vicepresident de 2003 fins a 2011. Què no sabrà aquest home del que escoia per allà? I el problema és que tot el que sabia, ell en algunes ocasions ho ha volgut comunicar per rendir comptes, això tan de moda que alguns diuen que s'ha de fer ara, no? rendir comptes a la societat. Ell ho ha intentat tantes vegades i tantes vegades algú mirava cap a un altre costat que al final va haver de fer aquest llibre i moltes més coses, entre altres la plataforma que ha creat aquesta associació de, de ciutadania. De fet, a mi m'agradaria agrada, citar-vos una cita, eh, perdó, dir-vos una cita, de, de José Ignacio Pastor ell diu que el, un dels objectius d'AsiCom de és com que ja estem acabant l'hora del dinar és millorar la dieta mediàtica de la ciutadania valenciana després ja ens explicaràs què hem de menjar ara i res, amb això eh, jo començaré a donar-los una primera tanda, però després el que farem serà eh, la segona tanda la fareu vosaltres eh que sí? Sí, perfecte, anem bé. Eh? Bé, ja he comentat abans el tema de, de la violència, de la violència cultural, però fi, fixeu-vos que fins i tot la violència o, o aquesta idea que tenim... Eh, passa per gent, aquesta idea d'escloure, aquesta idea de no ser inclusiu, passa per gent que se les dona moltes vegades de parlar de societats inclusives, de parlar eh, fins i tot de societats multiculturals i interculturals, eh, que no us deixen enredar-vos. Eh? És a dir, una societat inclusiva i una societat multicultural, intercultural i totes les eh, combinacions de prefixos i lexemes que vulgueu, el que no pot deixar mai de banda és el que tenim així en el títol de les jornades, la llengua pròpia. Al igual que la llengua la llengua pròpia de la universitat és el valencià, no, no han d'oblidar que la llengua pròpia d'aquestes terres és el valencià, que de vegades sembla que, que s'oblida. I res, eh, comenci a donar li la paraula a Adol Beltrán. Hola. Hola, bon dia. Bé, com que jo crec que estem prou de l'hora de dinar, anem a intentar ser eh, el més breus possibles. Eh, el tema de esta tabla redona es la con que ya ja se está parlant tot el matí de la Radio Televisió Valenciana, yo l'antenc més com el context en el qual es produeix el el problema d'una de, de una Radio Televisió Valenciana que ara en este moment està tancada i que es vol tornar a reobrir. Jo vull situar ese ese context en, en oferint algunes dades sobre sobre la situació social i, i eh, molt concretament sobre la política, sobre la situació política i d'alguna manera legal al voltant d'això. No? Eh, tots sabreu que el sector de la comunicació està afectat per una crisi que s'ha sumat a la crisi econòmica general, que en aquest moment encara no han acabat de reestructurar-se els mitjans, encara no s'ha acabat d'acomiadar periodistes i treballadors de mitjans als carrers, però eh, aquesta situació eh, té singularitats i el País Valencià té una singularitat eh, en el tema de la llengua. És a dir, així eh, tenim una llengua pròpia, però no hi ha eh, cap diari eh, que oferisca la possibilitat de eh, llegir les seues informacions en castellà o en valencià. Aquesta és la primera situació diguem anomalia, que hi ha respectat els territoris que tenen llengua, llengua pròpia. Ja no parlem de que no hi ha la possibilitat d'anar al quiosc i triar un exemplar en una llengua o l'altra, que és una cosa que tècnicament ja és possible i que passa en altres, en altres llocs, sinó que ni tan sols en les edicions digitals pots trobar la versió eh, valenciana dels, eh, dels diaris. Aquest és un primer element que hi ha que tindre en compte d'una cosa que jo considero eh, completament anòmala. Fins i tot els mitjans eh, nascuts ja a internet, és a dir, els, els, mitjans digitals, no tenen la versió valenciana eh, de les seues informacions. Cosa que en, en alguns d'aixòs mitjans crida l'atenció perquè vas a Catalunya o vas al País Basc o vas a Galícia i trobes la possibilitat de, de, de llegir la versió en la llengua pròpia. Eh? Ho dic perquè a vegades parlem de, de la Ràdio Televisió Valenciana i de moltes coses al seu voltant i oblidem un poc aquest context, aquesta realitat de fons. Per què passa això? És una cosa que podríem dedicar tota una jornada a a discutir, però jo crec que és un tema important des, i un tema important sobre el qual es podrien fer moltes coses des de la política i des de la societat. Això és un primer element. Un segon element és que la, si parlem d'una ràdio o televisió hem de parlar de quines són les altres ràdios i televisions en les quals conviu aquest projecte o aquest eh, eixe canal o aquest eh, mitjà de comunicació del qual estem parlant. Jo me centraré només en, en recordar que tele, el gran desastre de les televisions locals eh, al territori valencià, de lo que s'han anomenat les TDTs. Eh? L'any 2005 la Generalitat Valenciana va fer un, un concurs i va adjudicar freqüències a eh, desenes i desenes de, de és a dir, de televisions de caràcter comarcal i, varios, i dos canals concretament autonòmics. Aquests canals autonòmics van anar a parar, a, eh, com era d'esperar, donada la idiosincràsia i la ideologia de qui feia l'adjudicació, van a, parar a la cope, la emisora de de la Conferencia Episcopal i al grup Cent, que perquè que vos una idea és el que edita les províncies i el ABC, és un és un grup molt a fi, diguem al partit eh popular. Eh, de, de la resta de de TDTs van adjudicar més d'una docena, concretament 13 a un pool de valencians que d'aquesta manera vam poder establir quasi una cadena autonòmica també, que va acabar en mans d'un senyor que es, dia, que es diu José Luis Uribarri, que apareixia en el cas Gürtel, un senyor del, vinculat a les trames de corrupció del, del PP. En general, les adjudicacions es van fer d'una manera molt sectària i una de les emissores a les quals no es va adjudicar la TDT, que era Teleels, que era la, cadena, era la televisió local més antiga, de les valencianes de les que existien, va recórrer el concurs i en 2012 el concurs va quedar anul·lat pràcticament en la seva totalitat. Concretament, 42 deixes eh, concessions de TDT van ser eh, anul·lades. A pesar d'això, moltes deixes freqüències s'han estat utilitzant. Però s'han estat utilitzant, eh, amb l'excepció de casos molt honorables, vulnerant completament la pròpia llei de l'audiovisual valencià, que exigís unes hores determinades d'emissió en valencià, un percentatge determinat de producció pròpia, una un, un respecte de certes normes, per exemple, de no emetre certa programació a unes hores d'audiència que pugui haver una audiència infantil. Bé, llevat de molts casos, de moltes excepcions, la llei de l'audiovisual valencià es va invulnerar absoluta i completament, no sols perquè es van, aquestes emissores es van utilitzar per emetre en cadena, sinó perquè els percentatges de València no s'han respectat i perquè tu pulsaves el botó i el que t'apareixia si en, en molts casos eren programes de tarot o d'anuncis o de de contactes. Bé, aquesta anul·lació es va produir, com dic, en el 2012. La Generalitat Valenciana va decidir que, en lloc de tornar a con convocar el concurs, el que feia era retrotraure el concurs al moment en què la mesa de contratació va adjudicar això. Estem en el 2015 i encara és l'hora en què no s'ha adjudicat. Això vol dir que hi ha 42 llicències de TDT que estan en l'aire. Bé. Vale. Ara entendreu per què m'estès un poquet per explicar-vos aquesta història. Fa quatre dies, eh, assombrosament, al final dels, dels tants anys que porta en el govern el partit actualment en la Generalitat, va decidir que anava a fomentar el valencià en els mitjans de comunicació i va eh, fer unes ordres per a eh, de, destinades a promoure el valencià en la ràdio i la televisió. Bé, Eran concretamente dos millones de euros, de los cuales han acabado han, acabat, han a taparar un millón y mil de euros a la COPE, a la Televisión, que es de un Mediterráneo eh, popular televisión, y eh, la resta al repartirse entre algunos emisores de, eh, de radio de una manera más o menos equilibrada. ¿Pero qué han taparar a tapar a, a la COPE un millón y mil de euros? Porque resulta que CAP Televisión... deixes que dia jo inclús de les excepcions honorables, com posaré un exemple, el de Levante Televisió a València, que sí que complixen la llei de l'audiovisual, tenen suspesa la seva llicència de, de, de TVT. Per tant, més per als mateixos, és dir, tot acaba anant sempre a parar al mateix. És dir, el que ha acabat passant és que l'actual govern de la Generalitat ha acabat eh, fent eh, unes ordres o unes, o unes iniciatives per a promoure el valencià que han acabat servint exactament per a el mateix que servia quan no se feien aquestes ordres i per a, en definitiva, fer algo que jo crec que és el gran problema, que és el clientelisme partidista que se fa en tot el tema de la política audiovisual. Bé, dic això perquè eh, un dels reptes que ja ara que diuen que en les eleccions de maig poden pot canviar la majoria política d'aquest país. això és un repte, eh, des del meu punt de vista, importantíssim. És un repte molt important i molt difícil reprendre la televisió valenciana. Després, si volem, podem estendre en la qüestió legal de la seva història i de les iniciatives que hi ha plantejades, inclús en el Parlament. Però és un repte molt important també per a, la, per a un govern, digues-li, progressista, digues-li, plural, digues el que siga, el posar un poquet de sentit comú i de trellat en aquest context audiovisual, de manera que les eh, llicències i les concessions es facin eh, d'una manera democràtica i que eh, les lleis es complisquen. En aquest moment hi ha una llei vigent de l'audiovisual que faria impossible donar cap llicència de TDT pràcticament a cap de les emissores que estan eh, presentades a aquest concurs. I, per tant, eh, jo crec que més enllà de les qüestions teòriques sobre eh, la nova comunicació, que són molt importants, hi ha unes qüestions molt bàsiques i molt elementals que són que hi ha per construir una política realment sobre, sobre l'audiovisual, una política institucional que pugui tindre eh, una certa serietat i que sigui respectable. Moltes gràcies per esta, aquesta primera aproximació. i Jo ara donaria la paraula a, a Amàlia Garrigós, perquè hi ha una de les coses que, quan estàvem preparant un poquet la taula redona, una de les coses que, que contínuament hi en, el, en les seues propostes de, per a xerrar avui amb vosaltres, era la idea que l'ensenyament públic i els mitjans audiovisuals són com les dues eines bàsiques. No? Explica'ns això, perquè són les dues eines bàsiques per a què serveixen. I també parlaves de, de la responsabilitat que tenen Eh, valgar la redundància a totes les persones que tenen un paper, una responsabilitat pública Moltes gràcies fa molt de fred així, estic constipada eh? perdoneu-me, més com és el Dia Mundial de la Ràdio i m'ha presentat així la companya com la veu de la ràdio i estic així un poc mocosa eh, Quants de vosaltres escolta la ràdio? Al seu la mà, per favor A ah, prou? L'escolteu eh, en FM o l'escolteu en digital? FM. Ui, que és el Dia Mundial de la Ràdio, i ara de seguida contestaré, eh, Rosa. Dia Mundial de la Ràdio, 34 milions de ciutadans espanyols sintonitzen alguna emissora de ràdio al dia. Per tant, el poder de la ràdio, el poder de penetració que té en la societat és brutal. A banda d'això, la ràdio és un mitjà de comunicació que comparada amb la televisió és molt econòmic, necessitem pràcticament una freqüència, evidentment una base d'instal·lació tècnica per descomptat, per exemple la, la ràdio nou, la ràdio autonòmica, la seu de València està ara mateix desmuntada, desballestada, però això ho hem consultat a experts tècnics i aquests estudis servirien perfectament per a ser instal·lats i poder emetre ja mateix, demà. El que està combinant-se ara molt bé, la ràdio s'ha adaptat molt bé al nou ecosistema comunicatiu és la ràdio NFM, la ràdio tradicional, juntament amb el podcast, el servei Podcast, a través de, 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 de les eines digitals, que qualsevol ràdio, qualsevol emissora de ràdio veureu que tenen unes pàgines web, webs molt ben elaborades amb el seu servei de, de programació a la carta i vosaltres vos podeu baixar allò que, que decideu. La ràdio té un poder brutal en aquest sentit que vos dic, que és un animal de companyia, m'agrada sempre definir-lo així, perquè ens acompanya allà on anem, estem a l'hort, eh, a l'hort en el cap de setmana està la radieta allà posada, conduint en el cotxe, preparant la truita, en la banyera, en qualsevol moment, i aparell, aquest transistor ens acompanya. I oui, vull recordar i vull fer un homenatge a aquelles emissores locals, les emissores de ràdio locals, que són les úniques ara per ara que el País Valencià fan informació de proximitat i només unes 6-7 emissores la fan íntegrament en la nostra llengua, en el valencià. Que hem de dir, castellà i valencià són dos llengües cooficials, són dos llengües que en teoria han de tindre igualtat de condicions, el valencià no és una llengua minoritària, el valencià, nosaltres li diem així, és el català de tots, tal com ho anomenava l'homenot Enric Valor. El català es parla a tot el món, el parla 12 milions de persones. És la novena llengua del món. Imagineu-vos que seguirem les mateixes eh, polítiques industrials que porten a països com Noruega, Dinamarca, Finlàndia, que porten unes polítiques lingüístiques, culturals i audiovisuals, totes unides, i també de l'ensenyament públic, i totes elles de gran qualitat, Eh, unides, van unir sinergies i això ha creat un mercat això ha contribuït a crear un producte interior brut elevat d'un 5% un 5%, eh, eh, un 5 del producte interior brut del, del, dels, dels països nòrdics genera les indústries culturals i els mitjans audiovisuals nosaltres al País Valencià no, hem, no arribem ni al 0,5% d'aquest producte interior brut. Per tant, a banda que la llengua tenim tot el dret a fer-la servir perquè és una llengua cooficial que no és minoritària, sinó que ha estat minoritzada des del punt de vista polític, hem Tenim tot el dret a reivindicar-la, a usar-la, a gaudir-la. És que a més és un tresor, és un patrimoni cultural que ens ve dels nostres pares i dels nostres iaios. És, no és un obstacle, és un autèntic regal gaudir de les nostres llengües. I jo demanaria, com fa el professor Josep Gifreu, al seu darrer llibre d'assaig que vos recomane, eh, on analitza l'espai comunicatiu català des de l'any 1976 fins al 2013, que... Fem una mena de lleialtat lingüística, és a dir, si vosaltres sou, penseu que la vostra llengua vos l'estimeu, la voleu fer útil perquè està molt bé que la parlem i que l'escrivim i que la llegim, això és per descomptat necessari, però si no la fem servir en el nostre ús social quotidià, la llengua acaba morint, s'acaba sent com el, llat, com el llatí o el grec, no? A, aprens a estudiar-la i a escriure-la, però no, no la fa servir. I está, és on està l'enllaç entre l'ensenyament públic i els mitjans de comunicació. Jo tinc un fill que té 11 anys, el porta a, a la línia en valencià, l'educació pública, i ell escriu llits en valencià, també en castellà i també en anglès. Eh? I no anem a, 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 El fet que reivindiquem la nostra llengua precisament és perquè està minoritzada, però vaja, jo, com més llengua és millor, sense cap tipus de dubte. I què passa? Que després es socialitza al pati i al parc amb els seus amics en castellà. Jo estic segura que el meu fill, si tinguera a casa quan arriba de classe una sèrie de dibuixos animats o un adolescent arribara i trobara la sèrie de moda americana doblada a la nostra llengua, sentiria que la seva llengua és útil i, per tant, la parlaria mm, de manera normal i habitual. I això al nostre país, a la nostra comunitat, o com vulgueu dir-li, no és així. Per tant, estem en un constant, un constant procés de reivindicació. Eh, jo sóc molt positiva i abans eh, estàveu alçant les mans els optimistes i estava la cosa així un poc equilibrada. Crec que el pessimisme ens ajuda també a a mantenir la realitat no? de, de les coses, però hem de, de ser ser es Defensaria un concepte que fa servir el sociòleg Toni Mollà, l'optimisme de la voluntat. Si tu tens voluntat, si hi haguera voluntat política, per exemple, real, permanent, de, de, de fer eh, mitjans de comunicació públics, de qualitat, independents, responsables, que vagin de la mà de la societat, que no estiguen d'esquena, seria molt fàcil posar de mà en marxa la Radio Televisió Valenciana. I tinc tantes coses que contar-vos que és que se m'acumulen les idees. Jo, avui dia mundial de la ràdio, ja posa-s'hi el punt i, i a part, vull destacar que en l'any 90 hi havia en la xarxa d'emissores municipals que compartien continguts i feien informació de proximitat i en la nostra llengua 25 emissores i que actualment només n'hi ha 6. S'han anat desapareixent aquestes emissores per diverses raons, per una mala gestió... Per part de, dels ajuntaments o perquè han sigut comprades o absorbides per alguna empresa privada, Jo crec que la informació de proximitat, perquè parlem del, de la globalització vivim en un món globalitzat, però si no som poble, si no som d'algun lloc, si no es localitzem, jo crec que és impossible que acabem globalitzant nos i fins a si puc llegir, fins al moment. Gràcies gràcies, Amàlia. Passaria la paraula ara a Rosana Pastor eh, perquè ens parlaré, eh, per una banda, la preocupació que ja tenia com eh, treballàvem en la taula redona per la llei, per la llei de creació de l'entitat pública de televisió valenciana, per aquell apartat de promoció i protecció lingüística que comentaves tu, i també que d'una manera, conforme tu consideres convenient, que ho relaciones en, en... què pot aportar però també què ens han furtat, què ens han robat, eh, amb el tancament de la televisió valenciana, el tancament de la ràdio, però el tancament de, també de les altres arts escèniques. Eh, perquè ens han furtat coses, i això s'ha de dir més clarament. Mm, hi ha una responsabilitat per part d'una sèrie de gent, i hem de ser molt conscients per veure el que hem perdut, eh, ho hem de saber teníem l'opinió de, de persones que informen, tenim la, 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 versió ara de les persones que viuen en aquest món de la cultura. Gràcies, Rosa. Eh, bon dia a totes i tots. A veure, fent una xicoteta síntesi de totes les coses que s'han anat dient i del que jo mateixa volia dir. Eh, jo penso que una llengua és eh, un eix vertebrador, d'un poble. Jo penso que el valencià com a llengua pròpia ens vertebra i ens cohesiona com a poble. I jo crec que un poble, com ha dit abans Adolf, i, i s'ha dit en, en, en la introducció, en la taula d'abans, eh, Rodolf Sidera, ho hem repetit tots i, i no, no, no és prou continuar repetint -ho. un poble que té una llengua i una cultura pròpia mereix i ha de tindre uns mitjans de comunicació en llengua pròpia. El nostre poble no té uns mitjans de comunicació en llengua pròpia, i menys en aquest moment. No tenim un, un diari en valencià, no tenim una ràdio pública en valencià que abaste tot el territori i no tenim, com ja sabeu, una televisió en valencià. Eh, què ens han fortat?? Eh... Ixa llengua, partint d'aixa base, que aquesta llengua pròpia és un dels nostres trets culturals i de que no podem permetre que ningú ens furte ixa realitat ni ens la neguen, som un, un territori eh, on existeix una llengua pròpia i cohabita en una altra llengua, que és la llengua, la llengua majoritària oficial a l'estat espanyol. Eh, són dues llengües que conviuen, però és veritat que el valencià sempre ha estat minoritzat, és veritat que els valencians sempre hem tingut aquest taranà que no compartim en absolut amb els catalans, que quan un parla castellà immediatament canviem la llengua. Jo soc la primera que fins i tot tenint tot molt clar me dono compte que canvia la llengua. Nosaltres no tenim aquesta assertivitat lingüística que tenen altres territoris de parla catalana com ara al Principat. Llavors jo crec que això és important, crec que és important que fem aquesta reflexió, Eh, pot ser les noves generacions, vosaltres que heu estat ja eh, eh, d'alguna manera educats, molts, íntegrament en, en valencià, teniu aquesta assertivitat més a flor de pell, però veritablement és un tret que no ens caracteritza, tindre aquesta assertivitat lingüística. Hem de fer un esforç. Eh, no recorde ara el títol, però exactament ni l'autor, però hi havia un, un llibre que, que, que era molt curiós que deia ixir de l'armari lingüístic, hem d'eixir de l'armari lingüístic i, i veritablement... Eh, fer un pas endavant defensant la nostra llengua, sent capaços de mantindre'ns parlant valencià. Llavors, a partir d'ací, deixant ben clar que això és un dels trets característics nostres com a poble i que no podem renunciar, no podem defugir-hi perquè perdem la nostra identitat si perdem la llengua i si no tenim accés a la llengua i hem de reivindicar una comunicació, uns mitjans de comunicació en llengua pròpia. A partir d'ahir, jo diria que ens han, furtat, ens han furtat moltes coses, no només ens han tancat una televisió i han deixat a un sector ampli de gent que treballava a la televisió al carrer, sinó que han deixat... Eh, I el desmantellament de Televisió Valenciana, si m'ho permeteu, jo diria que no és una cosa que ve del novembre de l'any passat. El desmantellament de Televisió Valenciana crec que és un fet que s'ha anat produint a poc a poc al llarg del temps. És, un, és un, un procés, ha estat un procés llarg, ha estat un procés on jo vaig a ser una mica, com, com dia Rosa, estem a l'hora de dinar i, i anem a donar-nos una mica d'empenta, va ser una mica provocadora. Diria que eh, el desmantellament de la televisió de valenciana, de la ràdio televisió valenciana, ha patit fins i tot unes purgues. Ha patit unes purgues, són molts professionals que s'han negat a conviure en la manipulació que hi ha a la casa, els han fet fora o els han arraconat. No només professionals que treballaven a la casa, sinó professionals com ara eh, el meu sector, el sector dels actors o de les empreses, que treballen lligades a la comunicació, que han estat, d'alguna manera, tachats de les llistes, fets desaparèixer. Ja abans Ricardo Macián ho comentava, ja tot un sector, que per llegir-vos així no deixar-me fora... Eh, estaria comprès per treballadors davant i darrere de càmera eh, que nodrien activitats de producció, de serveis, d'estudis de gravació, de doblatge, empreses de lloguers d'equips... Eh, moltíssims treballadors del sector audiovisual, no només els que treballaven a la televisió valenciana, han, han perdut els seus llocs de treball perquè aquesta televisió, aquesta eh, xarxa pública ha anat desmantellant-se a poc a poc perquè no hi havia cap interès polític en mantindre-la. Eh, particularitzant en el, en el sector que em toca més de prop, eh, com a actriu, com a persona del món audiovisual i del món teatral, estic totalment d'acord eh, en el que ha exposat el, el, el primer ponent de, del matí, bueno, Rodolf Sirera, quan ha dit que una llengua, un, un país com el nostre, que té una llengua pròpia, i sa llengua, si està normalitzada als mitjans de comunicació, crea una mena de, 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 de xarxes, una mena de, de sinergies, que és una paraula que utilitza molt i, i, i li agrada molt al José Ignacio, que, per exemple, què possibilita una, una televisió valenciana, una ràdio també valenciana? Una televisió valenciana que dona treball a actors o bé fent doblatge a totes les persones que treballen a, a en, abastint la indústria del doblatge, una televisió valenciana que fa producció pròpia eh, vol dir que està llançant unes cares que es converteixen en, en figures d'alguna manera icòniques d'aquesta cultura. Per exemple, eh, la televisió galega, la televisió catalana, eh, han creat el que Rodolf deia probablement això ens allunya una miqueta del nostre públic, Era un star system. A mi m'agrada més parlar de que creen unes fidelitats, creen un, uns reconeixements al treball dels professionals. Nosaltres... Eh, darrerament s'havia arribat a consolidar una miqueta que el públic valencià que veia la televisió valenciana estava començant a conèixer i a valorar alguns dels nostres actors. Això, si veritablement la nostra producció audiovisual eh, i la nostra televisió funcionaren, i tingueren una producció continuada, això donaria a conèixer al món tot i ser món d'actors que treballarien les sèries. Això crearia al mateix temps eh, la possibilitat i el desig de que els espectadors anaren al teatre a veure aquests actors. Vull dir, ahir se creen una xarxa de connexions que afavoreixen un teixit cultural que en la nostra comunitat està absolutament mm, esmortit, per no dir pràcticament desaparegut. Llavors, què ens han furtat? Ens han fortat com a poble la capacitat de, de, de tindre uns referents que ens ajuden a crear el nostre imaginari col·lectiu. Jo crec que els actors, el món nostre dels actors té molt a veure, també en això. Estem, a través de les nostres interpretacions, creant un imaginari col·lectiu de poble. I jo crec que en el, des, en el progressiu desmantellament de la televisió valenciana en eixa selecció absolutament antinatural que s'ha fet des de els, la direcció d'eixa de televisió valenciana eh, quan dic selecció natural vull dir que en Televisió Valenciana durant molts anys han treballat aquelles persones que no han sigut incòmodes al partit en el govern, les que hem estat d'alguna manera poc sumisses o hem sigut incòmodes per al poder vam desaparèixer de les pantalles fa molt temps. Llavors, i no només en el cas del sector, sinó molts professionals darrere de càmera i professionals fora de televisió han desaparegut del circuit perquè no eren eh, personatges còmodes, perquè no han estat mai personatges sumissos als interessos del govern. Jo crec que és imprescindible no sé quant de temps me queda jo crec que és imprescindible que eh, jo parlava de la llei, és veritat que jo parlava de la llei, perquè al llarg dels anys jo, he, jo he tingut la necessitat de tornar moltes vegades a llegir eh, eh, la llei de creació de la ràdio televisió valenciana i dir, però com és, si això està clar en la llei per què no està passant? Per què si està clar que és una ràdio, un, un, un ens públic que es crea com a un dels motius fonamentals per a defensar la cultura i la llengua dels valencians, per què això no està passant? Per què no hi ha un percentatge més alt de programació en valencià, tornava i una, altra, una i una altra vegada. Però sabeu què? M'he donat compte i vull llançar-ho avui també així, crec que és un tema de debat, alguns ja s'han pronunciat este matí en la taula que ens ha precedit i fins i tot Rodolf. Eh, jo tornava una i altra vegada la, a la llei que coneixem, la que existeix, de radio televisió, de creació de la ràdio televisió valenciana, però pense i contrastant les meues opinions, els meus sentiments, eh, eh, al voltant de tot el que ha generat aquesta llei. Els meus dubtes, perquè jo diria, si això està escrit a la llei, per què la llei no s'ha complit? No s'ha complit perquè no hi ha hagut la voluntat política de fer-la complir, però no s'ha complit també perquè aquesta llei eh, no és una llei que... que, que esca, com dir-ho que és que ha sigut un marc idoni perquè aquesta llei ha permès de moltes coses. ja llei ha permès que no se donen eh, explicacions al Parlament, que els directius d'aquesta casa no donen explicacions al Parlament del que ha passat a eixa casa, ha permès que un president de la Generalitat aconseguirà que aquesta casa funcionara com una empresa privada, sent com una empresa pública, i s'endeutara com les empreses privades. M'agradaria saber, vosaltres probablement coneixereu millor que jo, part de la gran, del gran deute que té Televisió Valenciana està en mans dels bancs alemanys, és una informació que he dit fa poquet. Llavors, m'he donat compte que aquesta llei a la que jo tornava una i una altra vegada no ens serveix. Probablement cal refundar, fer una nova llei que acote els abusos, que hi hagi comissions de garanties per vetllar el que la nova llei dictamine i crec que és imprescindible que es crea a aquesta comunitat un Consell de l'Audiovisual, un Consell independent, que amb total independència, perdoneu-me que, que, que continuo a repetir la paraula, que amb total independència del poder polític eh, i dictamine i tinguen la paraula i siguen l'autoritat en matèria i en política audiovisual, governe qui governe, canvie com canvie el polític de torn i crec que ha d'haver un ens que estiga per damunt de, de la política partidista que a uns unes vegades els convindran unes coses i, i en, en unes altres eh, unes altres. Així que considere imprescindible que es creï la figura d'un Consell de l'Audiovisual Valencià sí, per a que no continuem furtant-nos res i per a poder recuperar tot allò que ens han arrebatat al llarg dels anys. Ara, ara ja sé. Sí, moltes gràcies, Rosana, per les teues paraules. I lligant una miqueta eh, aquesta exigència de del compliment de la llei, eh finalment les paraules que jo crec que es pot adreçar en molt de coneixement de causa eh José, eh, José Ignacio Pastor mm, sobretot dues qüestions eh tu enfas molt sempre la qüestió de que cal empoderar la ciutadania empoderar eh, donar poder a, a aquesta ciutadania parles de l'abundància de comunicacions tòxiques i eh, finalment eh, això, exigència dels drets que ens assistissin, dels drets constitucionals que tenim i que se, dels quals se'ns priven eh, però sobretot eh, m'agradaria que començarem en allò de com millorar la nostra dieta mediàtica Molt bé, moltes gràcies eh, bueno, Primer que res, eh, vull que agrair a, a que les universitats eh, juguen el seu paper eh, la comissió eh, interuniversitària en favor de la Ràdio Televisió Pública Valenciana està fent el seu paper que és de reflexió, aportar coneixement, crear espais i de raonament i per tant crec que el eh, primer que n'hi ha és reconèixer això. El segon és que vaig enfocar la, la meva intervenció en, en, algo de lo que la moderadora ha plantejat. Des del punt de vista de la problemàtica i la lluita del poder, perquè a vegades si parlem de política, com majúscules, no, partid, no partidista, de política, eh, n'hi ha moviments estranys, no? Ei, això de la política, no. Anem a parlar del poder perquè crec que és el que explica, en el fons, tot el que està passant. Perquè no estem explicant raons. En totes les taules, en tots els debats, no ha aparegut mai una raó que diga per què s'ha tancat RTV, en sentit, ni ha aparegut eh, per què no s'ha complit les lleis ni per què tal. És a dir, és una reexplicació del poder. Per què dic, dic això? D'alguna manera, nosaltres com a SICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, som una associació cívica, ciutadana, n'hi ha professionals i n'hi ha gent de base, estem reconeguts també com una associació de consumidors i consumidores, encara que no mos agrada molt la paraula, perquè això de consumir ja és un sentiment de poder, n'hi ha algú que produeix i altre que, que consumix i rep. I en aquest sentit, quan parlem de dieta mediàtica, parlem, ho entendreu perfectament, és a dir, d'alguna forma, per a una democràcia fa falta una ciutadania ben formada i som una miqueta el que eh, mengem o el que eh, podem utilitzar en aquesta dieta. La dieta alimentícia està clara que quan més variada, més rica, menys tòxica, millor per al cos, doncs per a una democràcia de qualitat fa falta també una dieta mediàtica rica, variada i el més possible de qualitat. Qüestió que, com comprovem, no és així. Moltes de les coses que s'han explicat... bueno, vull dir també que nosaltres ens eh, situem també en la... Eh, de què estem parlant? No estem parlant només de ràdio televisió. Parlem d'un sistema públic de comunicació. Perquè avui en dia parlar soles de ràdio i televisió seria molt antic, perquè la realitat és que des de setembre, ja a pesar de les Smart TV i tots els avanços que n'hi ha, la, més del 50% de la visió de les pantalles, de lo que se produeix per la pantalla de la televisió, ja no se fa en la pantalla de televisió, a pesar de que tinga alta fidelitat, alta sonido, eh, surround i lo que siga. Cada vegada ha canviat el paradigma i ha canviat el paradigma des de la pròpia forma de, com a usuaris o com a utilització de la comunicació. Vull veure, sentir, produir comunicació el que vull, quan vull, com vull, on vull... És una decisió que aparentment és personal, no és aixina, però eh, ha canviat molt la forma. Per tant, no només hem de parlar de ràdio i televisió, hem de parlar del sistema de comunicació global. I el sistema de comunicació eh, públic té altres al costat, que és el sistema privat i un sistema que s'oblida en Espanya, en general, però no en els països desenvolupats. Sistema de, de comunicació comunitari, lliure, tercer sector, com li vull gaudir. És un sector que sempre s'oblida i que d'alguna manera les pròpies universitats podrien, podrien entrar en aquest sector sense afant de lucre, que produeixen comunicació i produeixen les seues televisions, la ràdio, etcètera, o, les, per exemple, les entitats sense fan de lucre, les ràdios lliures, etc, que també seria molt important crear sinergies, com dia Anna, com dia Rosana. En aquest sentit, bueno, i dir que el, el eso de que el privat fa el que li dona la gana, mentira, no pot ser això, perquè les zones, en concret en ràdio i televisió, són finites i tenen una concessió per a complir, cosa que, com dia Adolf, s'incomplís totalment. Però volem anar més enllà. Un concepte que, per exemple, eh, Josep Lluís Gómez Montpart eh, ha utilitzat prou sovint és el de benestar comunicatiu. Un govern, una, ciutat, una ciutadania, una administració, la població en general, no podem deixar el benestar comunicatiu en mans d'altres. I ahí està el tema del poder. Perquè si ens lleven eh, una sèrie de televisions, per exemple, abans de la de Radio Televisió Valenciana va ser la TV3 per què se lleva TV3 i en canvi les bruixes, el tarot, el sexe, etc., continuen permetent-se? És clarament una decisió de poder. Per què eh, se qüestiona si la, llengua, si la valenciana és tota en valencià i en canvi tenim més de 30 canals que no hi ha res en valencià? Eh, per què? Perquè ens estan canviant també la forma, el mar, el que se diu del mar relacional, del mar de comunicació que, que ve ahí. Jo vos recomanaria, per no allargar-me eh, el tema, per exemple, un article molt interessant del 2003 d'Ignacio de Ramonet sobre el quinto poder, perquè encara s'està se ensenyant que el quarto poder és el que controla la democràcia. I tots sabem que les grans empreses de comunicació privades estan controlades i són els amos, són els mateixos que són els amos de les grans multinacionals i del capital financer internacional. Per tant, l'única solució que se planteja és que passem la ciutadania a, a exercir i quin poder des d'observatoris, de des de la vostra eh, treball i les aliances. En un dia com avui, Dia Mundial de la Ràdio, que a més eh, no teníem temps, però vos recomano, en la pàgina asicom.org teniu una sèrie d'enllaços i teniu inclús el discurs de la directora general de la UNESCO, eh, la senyora Irina, que en guany se dedica als joves i, per tant, apliqueu-se el compte se planteja la ràdio feta per a joves, la segona seria la ràdio que ha d'incloure a joves, i per tant d'això us interessa molt, en la, en, junt als altres professionals, i el tercer més important que és la ràdio feta per a joves. Si nosaltres defensem una alfabetització digital, per a l'alfabetització digital que és necessari ser crítics en la lectura d'imatge, la lectura del que ens informen, no creure tot, buscar altres mitjans, però també, sobretot, escriure. I en el sistema educatiu normalment no ensenya ni a escriure, ni a parlar, ni a expressar-se. Més bé és estar eh, callats. En aquest sentit, dir-vos, estem fent intents de qüestions, també vos animem a associar-se al que siga, a la Unió de Periodistes, a SICOM, a, a altres entitats, perquè entre tots n'hi ha que construir ese quinto poder. Estem posant en marxa una xarxa de ràdios educatives, mà a mà amb l'escola valenciana, perquè també aquest tema del valencià és precís, en aquest sentit no soles escoltar, no soles sentir, que ja és molt important, sinó també ser capaç de produir i escriure. I passe a, a donar algunes idees eh, així ràpides, perquè com no tenim massa temps, relacionades concretament amb la llengua, però pensava que el context era molt important. Desde luego, tornant al tema del poder, el primer que fa eh, quan se vol que exercís el poder és minoritzar, eh, llevar-li eh, la capacitat d'autoestima a un poble i, per tant, tots els aspectes identitaris, la llengua, no és casualitat que en el nostre país la llengua va estar prohibida al valencià o a altres llengües eh, autonòmiques perquè és una forma de llevar el poder. Bé, apuntant algunes coses i de més. Per exemple, a que sembla molt obvi que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, màxim òrgan de eh, representació i de, del tema de llengua com Josep Lacreu, etc, fora treballant colze con colze con un sistema públic de comunicació. Bueno, pues això jo no ho vaig poder aconseguir en el Consell d'Administració ni aconseguir reunir-se el Consell d'Administració, nominat per les Corts, amb els acadèmics. Això va ser impossible i prohibit la qual cosa vol dir que no estem parlant de raonar, estem parlant d'altra qüestió. Per exemple, eh, quan parlem de, del sistema públic de comunicació que vos dia, parlem d'internet també, o sigui, ràdio, televisió, parlem de la necessitat d'una agència, d una agència de comunicació valenciana, parlem de l'accés ciutadà, preservar i accedir al tresor de l'arxiu audiovisual que tenim en ràdio televisió valenciana, però també en radiotelevisió espanyola en la Comunitat Valenciana, que és inclús antiga. Plangem també la creació de sinergies entre tot l'àmbit lingüístic, però també la xarxa de ràdios locals, els eh, mitjans públics com IB3, TV3, TV3 la forta radiotelevisió espanyola, eh, que fa també coses en Valènciaà, mitjans de comunicació comunitaris, etc. També parlem de que la, la llengua en radiotelevisió Totalment en València. però totalment en València vol dir en un respecte i no en una llengua que m'agrada la, la frase que ha dit eh, este matí Rodolf Sirera. La llengua, la llengua no pot ser un element de combat, o sea, sigui, és normalment per al poder, però nosaltres no podem fer-la un, una eina de combat. Però sí que en aquest sentit hi ha sistemes digitals que permeten que altres llengües europees el francès, a l'anglès, etc., l'alemà, però també altres llengües eh, no tan minoritzades o que estan en el nostre entorn, l'àrab, el xinès, sabeu n hi ha el romà, dir, sabeu que n'hi ha milers de persones que parlen això i que també seria interessant que d'alguna manera n'hi haurà un respecte, dir, que cadascú que si pugui expressar en la seva llengua, llengua, però com és possible que a hores d'ara encara ens plantegem que el requisit lingüístic de tot el món que entra a treballar en una, en un sistema públic de ràdio televisió és necessari que tinga el coneixement del valencià. Crec que és obvi. En canvi, això és un tema sempre que se fa de debat polític, de debat que sí, que no, com que no? O el sea, mateix que vos preguntava eh, este matí, eh, si vas a una altra televisió d'un altre país, com que no vas a dominar la llengua? I per anar acabant, per no agotar-lo tot, si després podem parlar, és dir, L'accessibilitat per també a altres llengües. El llenguatge de signes, per a sorts, és fonamental també. El llenguatge, i a més existir solucions tecnològiques, si no, eh, mireu Canal Sur, que per exemple, pràcticament té tots els programes en llenguatge de signes. Ja estem, no? I, i, o per exemple, el poder eh, introduir també un aspecte que l'ajudaria molt al valencià i també per a persones que tenen discapacitats visuals. Sabeu que existís, un sistema que són les audiodescripcions que es podrien fer en valencià per a la gent que té problemes de dèficit visual. I seria una forma també que de les, alguna, molta gent podria ser una forma d'aprendre també un idioma eh, fàcilment. Per acabar, dir-vos que eh, n'hi ha que garantir també el dret constitucional, per la pregunta que me feia la moderadora, Tot el dret però el dret a la informació no només és el dret de la llibertat d'expressió dels, treballadors de la comunicació, que per és eh, eh, bàsica i fonamental. Sense periodisme, sense periodistes no hi ha democràcia. Però també és el dret de la ciutadania a expressar-se. Dret, per exemple, constitucional, que és el dret d'accés de la ciutadania organitzada als mitjans de comunicació, que no eh, s'ha fet excepte en la reforma que se va fer de la televisió espanyola, que n'hi ha algun intent. Perquè si jo tinc dret a la informació com a ciutadà, vull que contrastar distints punts de vista. És una democràcia deliberativa, necessita d'aquesta qüestió. I, bé, bueno, per acabar, dir, dir, tornar a dir-vos, associeu-se, feu iniciatives i, a més, molt bonic el eh, que, lo que hem vist també de la cita d'Amàlia sobre eh, la necessitat de eh, convertir en optimisme aquesta la voluntat, de dir, que si tenim voluntat, jo sóc optimista i segur que podrem eh, canviar i tindre una, un sistema públic de, en Valencià que a més serà viable, social i econòmicament. Mm. Sí, moltes gràcies. Eh, com que ens ho ha deixat en un punt perfecte de dosi justa d'optimisme, jo m'agradaria que, en eh, fi, si vosaltres, sobretot, eh, pues això teniu l'oportunitat de tindre ara eh, l'estudiantat de la Jaume I, professors, persones que esteu treballant en diverses institucions, eh, des de diversos punts de vista, que pertanyeu a la cultura, que pertanyeu als mitjans de comunicació. Eh, si voleu fer cap pregunta, ara és el moment. Us diceu, us més estona de la taula redona per a vosaltres. Vinga, va, animeu-vos. Per cert, que no vos he res del mural. I el mural l'escolteu també així en la ràdio de la Universitat Jaume I de Castelló, eh? Vox, UJI i Ràdio. És un programa de caràcter mensual que impulsa i promou Escola Valenciana i on donem cabuda a aquelles veus de col·lectius damnificats per les retallades socials i de drets i de llibertats i també a creadors de cultura. Està molt acurat, molt elaborat. Us recomano la seva audició. No omplim el buit de la Ràdio Autonòmica Valenciana, ni molt menys, però vaja, no podem deixar d'estar-nos, no, de lluitar amb les nostres armes per, mor, per molt, per ingenues que, que semblen. Endavant. Hola, bueno, jo soc de primer de publicitat i primerament volia basar-me, m'agrada molt el que heu dit perquè estic a favor de moltes coses que heu dit i volia basar-me en el que heu, com, com heu començat el discurs, que heu dit que l'ensenyament i els mitjans audiovisuals són unes ferramentes bàsiques per a mantenir viva la llengua. Jo soc una persona que des de sempre he escollit la línia en València, m'he educat en València, tant a l'escola primària com a l'institut, el batxiller, i em pareix molt bé que la universitat estigui implicant en aquests serveis, però la universitat, per almenys, esta no dona i seus mitjans. Perquè jo a l'hora de la matrícula vaig escollir la línia en valencià i bé, eh, a dia d'avui he donat 10 assignatures i tan sols una. Ara en el segon quatre mesos la tinc en valencià, que és dret. I l'altra, que sí que hem tingut una altra, però bé, bueno, perquè era català per a comunicadors, que no, si també ens l'arriben a donar en castellà ja seria flipant. Cosa que crec que en altres universitats de la comunitat valenciana segurament no passa. Que em pareix molt bé que l'UJI estigui molt implicada en això, però que a nivell de taula no s'aplica i era, no és per entrar en debat, és una denúncia i crec que ara és el moment de denunciar-ho. I després, com a segona, què heu dit dels mitjans de comunicació? Bé, el de Canal 9 està molt bé, perquè jo també, també en casa he sigut de la generació de Babalà, que veia ja els dibuixos en, en valencià, i considero també que és necessari que a dia d'avui els xiquets tinguin... Jo veig els meus cosins i coses així que no tenen les seues sèries i per a mi és fundamental, perquè t'ensenya molt. I, però també pense que Canal 9, vale, que sí que està, és molt difícil denunciar una cosa quan tu treballes i tens boques que alimentar i és el teu sou i és molt difícil denunciar això perquè t'estàs jugant el teu treball, però també pense que s'han acabat la seva tumba perquè coses pitjors s'han denunciat i jo sóc de les persones que pensa que podien haver denunciat de moltes maneres. Una d'elles és anònimament i més tinguent els mitjans que ells tenien el, el seu poder. Estan les redes socials, està... Jo que sé, que no és precís que diguin nom i cognom cada un el que veu mal, però jo pense que s'ha acabat la seva pròpia tumba i sí, són de les persones que vol que torni una televisió en València, però una televisió realment objectiva i sense manipular. Llavors, tot això no, no, per a mi no dura a ningú lloc si sí, les pròpies persones que treballen en aquests mitjans no, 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 o sea, no, seguissin unes línies de moral o el que ells creuen correcte, perquè sí, vale, jo entenc això, el que he dit, que el treball, que viuen, que tenen por de que es despedisquen, però coses més fortes hem vist durant la història que s'han denunciat anònimament, això també es podia haver denunciat, perquè en el moment en què s'haverà destapat per part d'ells, el poble també haverà reaccionat, perquè tots des de casa veiem el que estava passant. En ma casa es va deixar de veure les notícies de Canal 9 perquè és que donaven, ho sé, per la paraula, però donava asco. No era objectiu, demostraven, i no sé, pensa això, no és, no és una pregunta, ni vull cobrir debat, és més que res una opinió. Sí, pues, possiblement no és una pregunta, però és un comentari tan suggerent, suggeridor i tan interessant que, que segur que té resposta. Però jo em deixo l'última per a part, la part de la, fa, de la universitat, d'acord? I cedeix la paraula als membres de la taula. Jo volia dir-li perquè has, fet un poc, he entès, una crítica als treballadors de Ràdio Televisió Valenciana? Ja, Bueno, això com, com... Vaig a, a fer un comentari només, perquè seria un tema llarg. Jo, jo crec, partint de la base, que Radio Televisió Valenciana és el símbol de com ha funcionat el País Valencià, el poble valencià en general. Vull dir, i se fotisme, i se passotisme cap a temes molt greus, quan vivíem anestesiats per la cultura dels fastos, la Fórmula 1, etc etcètera. etcètera. Vull, vull destacar dos punts. Un, que el primer, el primer estatut de redacció, el primer comitè de redacció que es va crear a tot l'estat espanyol amb un codi deontològic, eh, passant informes periòdicament a les Corts Valencianes de manipulacions i de censures, es va fer a Ràdio Televisió Valenciana. Fins i tot un periodista va compareixer a les Corts Valencianes per a demanar explicacions a, a, al Partit Popular. No? I allò es publicava en aquell moment en breus, en breus dels diaris, passava absolutament desapercebut. És a dir, no, no hi havia res, perquè és que... Jo crec que el, el poble valencià hem estat, sincerament, molt adormits. Estan començant una miqueta a despertar i, i re recaure la culpa, la responsabilitat, únicament als treballadors des de dins, que hi ha de tot, com en el País Valencià. Vull dir-te, en, en els treballadors de la televisió valenciana, hi havia una gran quantitat, sobretot en els últims 20 anys, de persones que havien entrat allí com una agència de col·locació, vull dir, formaven part de la xarxa clientelar hi havia altres persones professionals que anaven a treballar i a fer una manera digna la seva feina, no només periodistes, perquè estem parlant tècnics, estem parlant de maquilladores, estem parlant de la sastreria, etc. etc. No? I, I després hi havia un, un grup eh, de gent que podia ser entre 200 i 300 persones, les tinc més o menys comptabilitzades perquè són les que sempre ens hem mobilitzat i hem estat ahir, eh, que, vaja, que mm, ens creiem la llei de creació de l'any 1984 com a servei públic. I, i, i i això és un poc l'estructura de, de, de la radiotelevisió valenciana per dins. Hi havia un ambient molt tòxic, allí estava instal·lada l'Estasi, a través d'una persona que era el secretari general de, de Ràdio Televisió Valenciana, que fins i tot està acusat per assetjament sexual. Vull dir, hi ha una miqueta de tot dins de la Ràdio Televisió Valenciana amb, amb molt de verí i molta contaminació. I després, un altre punt i ja acabe, és que eh, Eduardo Zaplana ja en les eleccions, les primeres eleccions que ell es va presentar, portava en el seu programa electoral la privatització dels mitjans audiovisuals públics i que en aquell moment també els treballadors eixíem al carrer per a reivindicar la ràdio-televisió pública gràcies al moviment dels sindicats del Comitè d'Empresa de la Casa i gràcies als recursos interposats per l'oposició, aquella, aquella privatització es va paralitzar en aquell moment. Els treballadors, clar que s'han mobilitzat, no tots, però en aquell moment no érem notícia, no apareixíem en, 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 en les portades, com ara, que ara sí que està en, en primera línia sempre. Així, així tenen la paraula. Rosa, Sí, però... Un segonet, només. Ah, vale, vale. També, eh, arrel del que acabeu de dir, jo penso exactament el mateix, on estaven els treballadors, la gent de serveis i tot, i on estàvem els ciutadans. Perquè això es veia. Vull dir, tu veies al principi la quota de pantalla en valencià i de sobte es van inventar, o no, no ho sé, eh, punt dos, per a posar allà tota la gent que parlava en valencià, les pel·lícules, jo ho dic en la doble vessant de ciutadana i de traductora durant deu anys. I després, una altra cosa, en el meu cas, el meu fill està a punt de complir tres anys i no ha vist res mai en València, en tot el que ha fet sa mare. No? I és una llàstima. I realment jo no sé si això també va ser en una taula rodona que vam fer fa, fa poc, però des d'un punt de vista més polític. Si no es podria utilitzar la banda, no? o com se diga, jo la part tècnica no, no ho sé, per a produccions que ja tenen, evidentment no es pot fer... Eh, Ara mateix s'ha desmantellat, ara no, no se pot fer producció pròpia, real, ha desaparegut, però tota la part que tenen, això no ho tenen guardat, tot el doblatge, programes que es poden, que es pregunte eh, si es podien utilitzar, encara que siga com una cançó que tens allí posada tot el dia, però com a mínim que els xiquets o la gent, jo penso en el xiquet, però en fin, en general, sí. pogueren, poder sentir València, encara que fora d'una manera un poc irreal, però com a solució d'emergència fins que s'arribi que a, a una altra ràdio-televisió valenciana. Gràcies. No sé exactament si volies parlar a... d'aquest tema. Sí, sí. Com que jo no, no, no tinc que de defensar-me com a professional de la casa sí que vull eh, un poc eh, dir una cosa i és que eh, els mitjans de comunicació tenen una manera de funcionar sobretot en el tema del eh, informatiu, que jo crec que és l'aspecte eh, més lamentable al que va arribar eh, la manipulació ideològica, política i partidista que es va fer de la de la Ràdio Televisió Valenciana tenen un mecanisme de funcionament molt piramidal, és dir, que el, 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 per, la, per la pròpia manera de produir les notícies. No? És de veres que, que des de fora eh, Canal Nou va arribar a uns, a uns nivells extraordinaris de, i lamentables de manipulació. D'alguna manera podríem dir que van aconseguir convertir en FEM Canal, Canal Nou i després i després se'l van tirar al FEM, no? És dir, que és una, és un mecanisme. De totes maneres, ahir hi ha que precisar moments molt claus que a vegades se'ns obliden en la narració, perquè Rosana ha fet abans referència i, i Amàlia crec que també a la llei de creació, però aquesta no és la llei que estava vigent. Eh? És a dir, eh, en aquesta legislatura que encara no ha acabat en les Corts Valencianes, aquella llei va ser derogada i substituïda per una altra llei que tenia, dos, des del meu punt de vista, dos elements fonamentals. Un, impedia que l'oposició poguera bloquejar els nomenaments de, de, dels membres del Consell d'Administració, és a dir, impedia l'obligació que, que generava l'anterior llei que tenies obligatòriament que pactar en l'oposició aquests nomenaments, que per ahir podria haver començat algun tipus de resistència al que estava passant, i dos, introduir algo que va passar, i és la possibilitat de privatitzar eh, una part important o quasi la pràctica totalitat de la producció de, eh, de Canal 9. De fet, quan Canal 9 es va tancar, hi havia un concurs que ja s'havia inclús resolt d'adjudicació de, adjudicació de, fran de franges completes de la programació a través de lo que es diu un contracte eh, programa. No? Jo només volia apuntar una cosa, i és que això que dieu vosaltres, aquesta sensació que hi ha en, el, en, el, eh, en aquella paraula que no li agrada a José Ignacio en el consumidor, en este cas en l'espectador, el, el ciutadà, és que Canal Nou no pot tornarà a repetir-se en aquest sentit, és a dir, per tant, la, si, ha, si hi ha la possibilitat, que òbviament s'explorarà, i jo crec que hi ha legalment alguns problemes per que no sigui tan fàcil, de eh, posar en marxa un una altra vegada una televisió pública valenciana, el que ha d'estar clar és que, claro es que ha de ser una refundació absoluta, és dir, ha d'aprendre precisament, com a contraexemple, el que va arribar a passar en, en Canal Nou. I un punt només relacionat amb això, quan es va eh, tancar Canal 9, no sols es va tancar Canal 9, la Generalitat Valenciana va renunciar al seu, eh, a la seva capacitat per a tindre un servei públic, per a crear un servei públic de comunicació. En aquest moment, la Generalitat Valenciana és l'única autonomia que ha renunciat a una competència pròpia, que és la de crear un servei poder crear mitjans de comunicació públics, que és molt, molt fort, és a dir, que no és que hi ha que fer una llei per a crear una altra televisió, és que hi ha que fer una llei per a derogar la renúncia a una competència eh, que tenia la Generalitat Valenciana. Sí, jo crec que molt interessant el plantejament que feu i abundant en el que, que diu Adolf també. Bueno, és paradoxal que eh, manifestacions deixin al carrer milers de persones, 90.000 signatures per a un ILP, etc., en general és de tota la societat valenciana, però la gent que més ha menetjat és la gent que hem sigut més agredits per Radio Televisió Valenciana. És a dir, que és una paradoxa molt curiosa, no? Eix eh, element de dir, deixar en ser, anem a veure, si plantegem que el, el sistema de comunicació és el benestar comunicatiu, vosaltres imagineu que algú, en una excusa de que te vaig a millorar la qualitat de l'aigua, te deixarà sense aigua, la que s'armaria, però pues jo crec que hem d'aconseguir, hem de treballar en aquesta línia. L'element que dia abans de les llicències de TDT, que alguns hem dit que era un col d'estat mediàtic, que el senyor Esteban González Pons un dia 30 de desembre va anunciar per la vesprada i encara, i a més, estan anul·lades per el, el Tribunal Suprem, ni havia, érem la segona comunitat autònoma en més televisions locals, d'una qualitat baixa, perquè no eren alegals, però tot aquest sector ha desaparegut i se li va donar a uns especuladors de les zones i a més no importa que estiguen tan caes. en Canal 9, en Radio Televisió en Valenciana n'hi ha 250.000 hores gravades en cinta i per tant no és un problema de que no se puga és que no es vol emetre res és que se, eh, se auto, eh, la majoria del Partit Popular ha aconseguit que se decidira per les Corts no renunciar a expressament a la possibilitat d'un servei públic de ràdio i televisió valenciana. O sigui, la situació és tan greu com, comissa és, a dir, que n'hi ha una voluntat realment, per això dia, des de l'òptica del poder, és que de ninguna de les maneres, les excuses de que si els diners s'aniran per ell per a, ràdio, per, a, per a les escoles o a la sanitat, és tot mentira, perquè els 1.300 milions d'euros que se deuen, i que, i que pagaran els vostres fills, a lo millor algun dia, de, de Urán, han hipotecat el futur i com esteu veient s'han anat en el gúrtel, en les carreres, en el futbol, etc. però no s'han anat en la producció de la televisió o en la carrera de la publicitat i propaganda, no en la informació o en un servei públic, de, des del senyor Zaplana que va pagar a molts periodistes de, de la Corte de Madrid que vingueren així molt ben pagats i si voleu podien fer la llista de tots ells, com eh, parlant en castellà, etc etc, relacionant la llengua, com després Camps ho va repetir i va comprar favors a través de te. Senyor Pedro García, eh, per lo que di Adolf també, el va endur a Chuí, ha sigut un, un servidor va endur a Chuí el seu nomenament perquè no complia l'esperit de la llei. I el senyor Pedro García, el, el tribunal, va decidir que quedava nulo de pleno dret totalment el seu nomenament. Però, en canvi, la societat valenciana no ha reaccionat todo lo foro que sería, pero que todos esos contractes que haber asignado un señor que es nulo de pleno derecho, eran ilegals. Saben que Pedro García, presunto, eh?, està en estos moments per el cas Gurdel, la visita del Papa i el que fa a faltar per això. Per tant, no estem parlant d'un problema de comunicació de la televisió, estem parlant d'un problema de poder que utilitza d'una forma eh, bastant eh, com a bazòfia i, de, de, se de tots nosaltres. Per tant, creguem, jo crec que està ahí i que sí que una altra ràdio televisió és possible però jo parlo inclús ja d'un altre sistema públic de comunicació, no només és possible, sinó totalment necessari. Eh, buenas, yo soy estudiante de periodismo y, y tenía una pregunta con lo que ha dicho el señor José Ignacio acerca de que en una nueva radio valenciana debería hablar una persona valenciano nada más entrar, que sería lógico. Entonces mi pregunta sería, ¿en esa nueva radio valenciana una persona que no dominara el valenciano pero que tuviera talento para la radio no entraría? Gracias. No, no te, no te sentís bien, es que no sé. Se... Que una persona que no dominara la lengua valenciana y no tuviera ese talento, o sea, tuviera ese talento para la radio, si no entraría en su radio. Gracias. Sí, bueno, Ana eh, si intentes ve, porque no, no se, se reverbera. Eh, Ana yo parlé totalmente, totalmente en Valencia. perquè estem en, la, en el sentit de normalitzar, que ha parlat també abans eh, la creu i de més. Normalitzar és una situació que, per exemple, i parle de, de tot el sistema de comunicació i de la dieta mediàtica. Nosaltres hem contribuït, hem ajudat a publicar un llibre de Francesc Martínez Sánchez, que vos recomana, que ja, ja, té, un, ja té quatre anys, que és el periodisme contra les Cuerdas, el periodisme contra les cordes. Eh? La, resulta que les ajudes valencianes des del sistema de govern per a benestar, en en la comunitat valenciana són més baixes per al valencià en revistes, etc, que en Astúries per al bable i amb tot el respecte per al Bable crec que no es pot comparar ni en número d'habitants ni en la realitat de la llengua i de més. És a dir, així ha hagut un, un pla clarament d'atac i destrucció en lo possible perquè, clar, la societat valenciana ha anat avançant, la llei d'ús i ensenyament, sobretot la part d'ensenyament, ha anat avançant, però clarament, si vegeu els centres concertats que tenen valencià, doncs són molt poquets, etc etc. Per tant, per discriminació positiva, Eh, és necessari que front a 30 canals de, de televisió, per exemple, la nostra televisió pública siga totalment en valencià. Clar, des del respecte i la tolerància, perquè qualsevol ciutadà que visca, per exemple, en una zona eh, castellano parlant o que hagi vingut, lo normal és es que aquesta persona eh, pugui expressar-se en la seva llengua. Però, clar, el que treballa en la, en la ràdio, en la televisió o en el sistema té que ser institucionalment i corporativament en València per a intentar paliar en part, que solo seria front a tota la resta de mitjans una, un, un poquet, aquesta qüestió. Però també dic que posar-se aquesta qüestió també les altres llengües també. És a dir, així tenim una població eh, invisible, d'inclusió social, d'integració social, població immigrant, que, que no existís, perquè, des de aixòs no tenen ningú tipus de, de possible I, I seria molt interessant el respecte i la tolerància introduint, inclús utilitzant les noves tecnologies, altres tipus de llenguatge, incloent l'accessibilitat a la comunicació per banda de gent que té problemes de discapacitats, minusvaluets, etc. No sé si era el que deies ahir. Sí, de totes maneres, eh, potser no has estat a la taula anterior perquè ja s'havia parlat un poquet d'aquest tema i ja, ja s'havia comentat. I jo sí que volia contestar a la companya quan ha interpel·lat la universitat i els plans d'estudi que, que estem ara tots patint d'una manera o d'una altra. Eh, a mi m'agrada molt com a de gana que em digués això i jo vull que vingues tu i dos-cents més a dir-me això perquè això serà una prova de foc i una prova forta per a quan fem la reforma del ple d'estudis poder posar damunt la taula que hi haguem més assignatures en català a la nostra universitat en la part de periodisme, de comunicació audiovisual i publicitat. I en això tots els que estem així suposa que ho firmarem. Eh? Però també t'ha de dir que quan moltes vegades eh, i tenim casos en la nostra facultat que apostem per fer tota una línia al català, eh, resulta molt difícil mantenir-la pel qüestionament també de l'estudiantat i, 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 de part del professorat. Vull que, que el que passa és que tenim l'obligació, i així ho fem, de mantenir-ho. Però és mantenir-ho a força de treballar-ho molt. Està clar que hem de fer molta pedagogia. I no us preocupeu, per pedagogia no quedarà. Però eh, m'agrada que hagués fet aquesta reivindicació perquè moltes vegades aquestes veus no se senten per part de l'estudiantat. I també la institució també ho necessita. Eh? A banda que tenim l'obligació d'anar sempre per davant del que són les necessitats o les demandes de col·lectius individuals. Eh? Però sí que és cert que tenint el suport i el suport explícit dels implicats, això facilita molt més el poder anar canviant les coses a poc a poc. T'he de dir que algunes coses sí que hi ha gent que som sensibles i, i estem fent esforços perquè canvien, canvien coses a poquet a poquet. Eh? Pot ser no se perceben, eh? però, en fi, així al llarg del matí hem vist que n'hi ha persones que van cap a una banda i uns altres que van cap a i si no, la contrària, una de, de, de ben diferent. Eh? Eh, bon dia, en primer lloc agrair que hàgiu vingut i la meva pregunta va dirigida a la de Gana que Vostè diu que fan falta 200 persones que donen suport a un pla d'estudis en valencià. Quan es va fer la matrícula es preguntava si els alumnes preferien la llengua valencià o en castellà. Jo estic segur que més de la meitat de la gent que va fer la matrícula va posar que volien la llengua valencià. Eh, jo crec que és una cosa prou democràtica i prou... no sé, em pareix prou normal que es pregunte el que volen els alumnes i al final s'acaba fent una cosa contràriament diferent. Jo, per exemple, estic estudiant primer de periodisme i en el primer semestre de les cinc assignatures només en tenia dos en valencià. I en aquest semestre ninguna. No sé què opina vostè al respecte. Sí, eh, jo opiné... De fet, jo crec que soc bastant més beligerant que tu. El que passa és que els plans d'estudi no són d'ahir, i, però els que venen en el futur, ahí sí que podem tu i jo dir més coses, en els que ens han vingut donats, ens han vingut donats i estem fent dins de les possibilitats que tenim el que podem. Eh, quan, quan dic que, que n'hi ha gent que no demane és perquè ara no tinc les xifres exactes, però, però hi ha molta gent que ja d'entrada eh, no opta pel valencià i estem també lluitant no només perquè la gent tingui aptitud cap al valencià, sinó també treballar les actituds, perquè així d'actituds n'hem vist de, de, de diverses eh, al llarg del matí però, en fi, jo prenc nota i, i de fet és més, si vols quede mundial de ganat i tot això ho xerrem en tranquil·litat. Perfecte. Quan diuen les 200 persones era, era, una xifra, era com una metàfora. És a dir, necessitem molta gent que es doni suport explícit. Perquè moltes vegades quan des del de ganat s'inicien campanyes en favor del de multilingüisme, però no el multilingüisme que és parlem espanyol i parlem anglès, sinó que anem molt més enllà, això te, no sempre és ben rebut pel... pel la universitat com a col·lectiu, eh? però eh, que això suposa que, que més que el, el tema d'avui és un altre tema que jo et convide a que quedem un dia i ho xerrem. Va, perfecte. Eh? El que sí que és un tema d'avui és, i ja si no teniu més preguntes, de, dins del... Ah, perdó, bueno, abans que, que continuïm, si de cas te puc donar un, el peu. Hi eh, ha... Ja, coses que sí que poden fer i que sí que s'estan fent i que encara que algunes estan trobant la contra, la censura, eh no deixen de ser interessants perquè són dos pedres que poden fonamentar un futur no massa llunyà. Duna banda és eh, ara fa uns dies, el dissabte, si no recordem malament, eh Escola Valenciana va presentar una proposta de llei de nova llei d'educació. I això jo crec que és interessant. Jo no sé quin cas faran les autoritats, i no sé si pot ser Amàlia que té més, més, contacte amb ells, això es pot parlar una mica, però supose que és, que és, és un és un punt d'ancoratge i, i de perspectiva de futur. I de l'altre, eh, ha comentat José Ignacio Pastor, la ILP. Bé, sobre la iniciativa legislativa popular que molts van firmar i, i a, la, a la Jaume I precisament se van, firm, se van posar taules a disposició de l'alumnat per a que firmara i del, també del, del PAS i del, i del PDI, ara ja està a les Corts. Eh, no sé si vosaltres teniu coneixement en quin punt està, el que ho coneix molt bé és, és, és Adol Beltran perquè ell fa tot el seguiment del que ocorre allà i, eh, i ens pot contar com la metamorfosi per la qual pot passar una iniciativa legislativa popular fins que arribarà algun dia que es votarà i s'aprovarà per majoria, però que és eh, qualsevol pare votant en l'original seria pura coincidència. Bueno, eh, seré molt breu, però la, a, la, a la ILP de la creació d'una nova ràdio televisió valenciana li ha passat el mateix que li va passar a la ILP que va plantejar la plataforma d'afectats per les hipoteques quan la va presentar al Congrés dels Diputats. No sé si ho recordeu, que es va acceptar a tràmit, però posteriorment del, va eixir del Parlament una cosa que no tenia res que veure, de la qual va eh, re, també es va, es va distanciar la, la PA dient que no tenia res que veure en el que, en el que havia plantejat Tampoc és la mateixa situació és, dir, és la, per una banda té el, el títol de ser la primera ILP que s'ha acceptat a tràmit en les Corts Valencianes això, per què va passar? Perquè en un moment en el que el, el PP està fent una... Un, un, al final, diguem, de la legislatura està fent una, una política de, de dir que són els més transparents, que està prenent mesures de transparència i contra, contra un poc el, la imposició del, del poder, va considerar que havia que, que fer aquest gest, però per altra banda, una vegada va entrar en el Parlament, així com els grups de l'oposició que li donaven suport ja inicialment no han presentat cap esmena, el Partit Popular ha presentat 14 esmenes que han canviat completament el, el sentit de la, de la ILP en, cas, en, en qüestions com, per exemple, la ILP, plant... la ILP no era una llei, era un text que el que ja es prenia l'acord que ja havia que fer una llei per a crear una nova ràdio televisió valenciana. Això es dia que, ens, que les Corts donaven, se donaven sis mesos per a eh, elaborar aquesta llei. Se, termini ha desaparegut, a canvi s'han introduït una sèrie de condicionants com per exemple que això, que una ràdio televisió valenciana no se podrà crear sense que sempre que hi haja eh, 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 que, no que implique llevar recursos a educació, a sanitat a benestar social que no es podrà crear eh, mentre no estiga liquidada l'anterior ràdio televisió valenciana, cosa que està per veure com acabarà la liquidació de la ràdio televisió valenciana que allà un dia que ha de ser un canal en valencià diu que ha de ser preferentment en valenciano, eh, a un dia que ha de ser un canal de televisió pública, eh, de propietat pública i gestió pública, ara diu que eh, també se pot incloure les modalitats previstes en la llei de comptes del, servei públic, del sector públic, és a dir, que pot privatitzar-se la, la gestió. En fi, s'ha convertit en una cosa que els propis promotors s'han queixat pel que consideren un abús en la, en l'utilització del reglament parlamentari per a tramitar la qüestió. És dir, un poble que sí que ha prohibit és un canvi de posició en el PP, que se'n va adonar de que era el partit que havia tancat Ràdio, Televisió Valenciana i no podia seguir-se en el partit que havia tancat Ràdio, Televisió Valenciana. Aleshores, la posició oficial del PP és que la Ràdio, Televisió Valenciana està a favor d'obrir-la quan se donen eh, condicions com, per exemple, que no se els impostos i coses similars, no? que és un tipus de cosa... que no se exigís a capa Ley y a capa Mesura que prenga la Administración, es a decir, a cap, a cap Cosa, a Cap Ley de creación de res se le exigís todas estas condiciones que se están posando a la red de televisión. Creo que voy a resumir eh, lo mejor posible. Hola, buenas tardes. Bueno, eh, yo quería deciros respecto a la respuesta de mi compañero que ha dicho que la mitad de la gente que hay aquí hemos hecho la matrícula en Valenciano. Yo no. yo la he hecho en castellano porque realmente veo que no tengo oportunidades de trabajo en mi comunidad y realmente estudiar una carrera cuatro años, que es lo que va a ser mi futuro en un idioma en el que no voy a poder realizar el ámbito en el que estoy estudiando, pienso que no, no me gustaría, pero realmente no puede ser. O sea, es que no tengo oportunidades dentro de una comunidad en la que no me ofrecen, no voy a estudiar en esa lengua porque es que yo hablaba en valenciano, yo también he ido a Babalá, es, o sea... Toda mi infancia ha sido en valenciano, pero es que realmente ahora es o t'adaptes o no podeu seguir. Eh, bé, eh jo crec que tampoc no és qüestió de de fer de fer un un, un de blanc i un de negre, però sí que diré que l'aprenentatge de llengües no incapacita o, o fa oblidar les anteriors que coneixem, en la qual cosa les llengües han de ser teniu sou joves ho teniu tot per davant, teniu moltíssimes capacitats. I, eh, i, estic convençuda de que totes i tots els que estem ací podem parlar perfectíssimament en espanyol, en català, en francès, en anglès i en tot el que es proposem en aquesta vida. I que aprendre llengües sempre, sempre suma i l'únic que dona en esta, en esta vida és oportunitats i si us ho agarra bé, molta felicitat. Jo volia rodonir una miqueta... Eh, eh el que, la meva participació perquè sentia que m'havia deixat alguna cosa fora a dir. Eh, veig ahir que hi ha una persona que està alçant la mà com que voldria participar. Eh, ja, ha, ja, ha, um, havia inclòs en, el seu, en, el, en un dels seus parlaments, Amàlia, al principi, eh, un tema, però vaig intentar eh, fer un, un, un resum del que vull dir. Eh, jo crec que, com dèiem abans, els mitjans de comunicació públics no només s'informen, sinó que també ens formen com a ciutadans i aquesta formació té a veure amb la cultura. perquè dia jo que una, una ràdio i televisió valenciana eh, d'alguna manera creava un teixit en el qual els actors podien treballar, en la nostra llengua teníem una representació visual, formava part, això ajudava a formar part de, de l'imaginari col·lectiu, i en definitiva, aquestes indústries culturals es desenvolupaven, que com bé havia dit Amàlia, i això era el que jo m'he llevat de dir perquè ja ho havia eh, comentat ella, aquestes indústries culturals formen un teixit que acaba revertint en el producte interior brut, però sobretot vull posar també damunt de la taula una idea que li l'agafa prestada al, al catedràtic d'Història Contemporània Antonio, de, la, de la Carlos III de Madrid, Antonio Rodríguez de las Heras, que parlava ara fa pocs dies a València, de que no ens poden enganyar, i recull les paraules darrere també d'Adolf Beltrán, diguent-nos que hi haurà una televisió quan els demés serveis públics de, de béns primaris estiguen garantits. Ara la sanitat, ara eh, l'educació, que no ens enganyen, eh, perquè això són tretes, ja ho hem vist, ens en, en, esta, en esta comunitat valenciana nostra eh, no s'ha implantat mai la llei de dependència. En fi, que no ens enganyen. Que no ens perquè és veritat que hi ha serveis públics que han d'estar garantits per a tots, però jo considero, i aquesta és la idea que prenc del catedràtic de la Carlos III, d'Antoni Martínez de las Heras, eh, que la cultura ha d'estar considerada com un bé públic també. I això és important perquè, perquè, perquè és el, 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 el tancament de tot el discurs que he fet abans. No és que els actors hagin de treballar, no és que les indústries culturals tinguin que treballar per a donar només llocs de treball, és que les indústries culturals creen també al ciutadà. Jo crec que les indústries culturals, que la cultura forma també al ciutadà i que és molt important que la cultura es considere com un bé primari que no es posi a la cua en temps de crisi perquè ahir estan furtant nos una vegada més, emprant les paraules que tu has utilitzat, el nostre accés a la cultura, el nostre accés a la formació i tots sabeu que qui té la formació té el poder. Així que no ens deixem enganyar. És que anem fora de temps ja. Eh, o és d'un minut o, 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 te quedes fora. Eh? Després, si vols, després, si vols, ho podem xerrar. Eh? És que tenim les autoritats que estan així esperant també. Eh? Un minut, un minut. Sí, vaig a intentar ser breu. Veure, jo pense que el que ha comentat aquelles xica és oportunitats i tot això. Eh, tornant antes a lo del professorat, lo que jo estudio a València sempre i com jo molts, què passa si un professor entra a la classe i diu jo domino les dues llengües però vaig a donar la classe en castellà. Eh, nosaltres respetem, no tinc cap problema, jo crec que és més que la gent pugui aprendre les dues llengües, no? però després no hi ha que estranyar-se si passa una situació com la d'avui, que a les començar la xerrada jo recordo que tot això estava ple i ara ne som menys del 50%. Entonces, bueno, bueno, ja, però no sé, crec que és una falta de respecte també, no? si estem així parlant i se'n va la gent, però bé, tot això també, després que no se pregunten el per què, perquè si no se fomenta un poc el valencià, després passen aquestes coses, que se fa una xerrada i són més de la mitat ja. I ja està, simplement era això. L'autocrítica està molt bé, està molt bé i de fet és una cosa que hem de practicar més cadascú en el seu àmbit. Eh, dir, eh, eh vos adjunteu i veniu un dia els dos a parlar perquè com tinc resposta per als dos, però, però igual no és el moment, eh? però tinc resposta per als dos. D'acord? Ara sí, sense més preàmbul, jo convide als membres que han de cloure la sessió que pugen i així ja eh, estem cinc minuts més i anem tots a, a dinar. Donar-vos les gràcies i dir-vos que el company de Tarraó, eh, vull dir, jo com a, com a professora em fa vergonya que no hi hagi més professors. De la mateixa manera que imagineu que vosaltres com a estudiantat també teniu vergonya que així no hi hagués més gent. Perquè això eh, és interessant per a tots. Eh?